Sí, quan vulgueu. Bon dia, què tal? Música? La música? President, és un dia per a memorar les societats Sí. valencianes i també per a continuar donant-li suport, no? I els demanem també que continuï fent suport a aquestes societats. Sí, sincerament, si hi ha un símbol de la recuperació és que les societats musicals, les bandes estiguen al carrer i donen aquesta imatge permanent d'alegria als nostres pobles. La música per als valencians és molt més que un art, que ho és una manera d'entendre la vida. Val a dir que, com se sap, hi ha més societats musicals a la Comunitat Valenciana que pobles a la Comunitat Valenciana. Ara acabé d'estar ahir uns joves de la banda de Jacarilla, de la Vega Baja, no? I hem vist gent de Vinaròs. Vull dir, estem cosint la Comunitat Valenciana d'una manera més bonica impossible, que és a través de la música, no? I per tant, aquests actes són actes també de reafirmació de lo que és una manera d'entendre la vida per part dels valencians. Durant aquests dies estaran en tots els pobles, en totes les comarques, hi haurà actes de Santa Cecília i una altra vegada podrem eixir al carrer. Amb tota la prudència del món, però hi ha que eixir al carrer, hi ha que recuperar-nos emocionalment, perquè el que ha passat ha sigut molt dur, encara ho està sent molt dur, però ja podem començar a esbrinar, gràcies a la vacunació, el futur. President, quina valoració fa de les concentracions d'ahir a favor del nou model de finançament? No sé si ha rebut alguna telefonada del govern central al respecte. No, respecte a aquesta segona qüestió, el govern sap quina és la nostra posició i, a més, aquesta era una visibilització del problema valencià. I contestant a la seva primera pregunta, la valoració és positiva perquè sempre anem en un itinerari de conscienciació de la Comunitat Valenciana i de conscienciació del conjunt d'Espanya que existeix un problema valencià. I això se va avançant, i s'ha avançat molt, aunque no ho paregui, en els darrers anys. Hem aconseguit la unitat dels valencians, que això és molt important, és la primera vegada que en una manifestació d'aquestes característiques acudeix un partit important de l'oposició i, per tant, se va avançant. Ara bé, la solució al problema del finançament no depèn del govern d'Espanya, depèn del govern, de l'oposició, de la societat civil espanyola. Hi ha que entendre una Espanya en la que tots els ciutadans siguen iguals i al mateix temps s'admetisquen les distintes singularitats que hi ha. El que està clar és que en els darrers anys el govern d'Espanya, i ja que dura amb claredat, ha canviat la posició del govern anterior i en el repartiment dels fons Covid, ja hi ha hagut una mirada diferent a lo que és l'antic sistema de finançament. Per tant, este govern ha fet ja un avanç i el que tractem és que finalment hi hagi un marc ja de referència que ens garantisca la financiació adequada els propers anys. En lo conjuntural, per tant, estem avançant, en lo estructural encara no hem avançat, però és ben cert que al final hi ha que buscar un acord que atenga els territoris d'Espanya i que atenga també les forces polítiques. El govern per si mateixa no ho pot fer, per tant, això és una solució que hem de buscar entre tots i de totes, mirant una mirada inclusiva i tenint en compte de que aquesta manifestació, com altres manifestacions o altres moments en els que nosaltres estem expressant la nostra voluntat, no és contra ningú, sinó que és a favor d'una Espanya més cohesionada i d'una Espanya en la que tots els espanyols siguem iguals. Hi ha molt poca gent en la concentració, li sembla que ha hagut un... Home, no, jo crec que jo no parlaré mai de fracàs en una convocatòria d'aquestes característiques perquè el que es tracta és d'intentar evidenciar aquesta cohesió que és bàsica i més enllà de lo quantitatiu, qualitativament crec que va ser molt important. També és ben cert que les darreres previsions meteorològiques no ajudaven excessivament. Sí. Sí, per supost. Nosaltres estem treballant en ells des del principi, tant des de la Conselleria de Cultura com des de la pròpia presidència de la Generalitat, perquè va més enllà, fins i tot, d'un fet cultural, que és obvi, i per tant nosaltres continuem aquesta xarxa de suport. Un acte com d'aquestes característiques també se celebrarà en Castelló i en Alacant, i el que volem és cada vegada que hi hagi major presència, major suport en tot el que significa la vertebració de la cohesió de les pròpies societats, perquè val a dir que una societat musical ajuda a la formació, ajuda a la convivència, ajuda a la integració i a la inclusió de persones diferents, ajuda a una mirada interclassista, una mirada intergeneracional, ajuda, en definitiva, a fer país, a fer poble. I això, la veritat és que us ho hem d'agrair a moltes persones que dediquen una part important de la seva vida a ser directius, a ser músics, a intentar, d'alguna manera, ajudar-nos a veure este món d'una altra manera.
Sí. Saps si en els pròxims dies s'haurà posar metge per Covid? No li puc dir encara en quin dia, però en els propers dies sí. Nosaltres estem clarament posicionats a favor de buscar la màxima seguretat de les persones i això, sense dubte, passa per la vacunació. En aquests moments ja podem dir que tenim el 92% de la vacunació en la Comunitat Valenciana, de tota la població diana, i això ens ajudarà i ens està ajudant a vèncer la pandèmia, però la pandèmia encara està així i encara tenim que continuar amb la mascareta, que és un instrument fonamental, però al mateix temps hem de ser prudents i sobretot hem de llançar un missatge a aquest 8% de persones que encara no s'han vacunat. Han de vacunar-se i al mateix temps buscar que en els espais tancats sobretot hi hagi la màxima seguretat a través del certificat Covid, però també mantenint la distància i tot el que és la mascareta, perquè és ben cert que, ja dic, que no podem tindre la seguretat absoluta, perquè persones que estan vacunades també es poden contagiar, però si fem les coses adequadament podrem anar superant aquesta situació que en altres països, com saben vostès, està molt difícil en aquests moments. Senyor president. Moltes gràcies. La valoració en castellà per a EFE, televisió? En castellà, sí, en castellà, por supuesto, cap problema. Adelante, molt bé. Hoy lo que se evidencia claramente aquí es la potencia que tienen las sociedades musicales de la Comunidad Valenciana. Hay que decir que hay más sociedades musicales que pueblos en la Comunidad Valenciana. Son casi 600 las sociedades musicales que existen del sur al norte en toda nuestra geografía. Y las bandas de música, las sociedades musicales, significan mucho más allá del hecho cultural, que es muy importante. Significan además la cohesión territorial, la cohesión social, son intergeneracionales, interclasistas. En la banda, en la sociedad musical, se reencuentra la propia sociedad y en cada pueblo, en cada comarca, es un motor de vida. Hoy aquí hemos celebrado conjuntamente la fiesta de Santa Cecilia con esta llamada a la convivencia y a recuperar emocionalmente la sociedad después de lo que ha sido tan grave, de lo que nos ha pasado tan grave con la pandemia. Por tanto, hoy es un día de alegría y sobre todo de expresión de una manera de ser de los valencianos. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.